Tempos da Expulso. I una vegada repassats els resultats, el que farem nosaltres serà anar a parlar ja dels diferents temes que tenim damunt de la taula, i ho farem avui començant per la Unió Esportiva Figueres, una Unió Esportiva Figueres que empatava ahir al camp de la Muntanyesa i podia certificar la seva permanència matemàtica ja en aquesta tercera divisió. Ho feia a la tarda, després que es disputessin la resta d'encontres. En aquest cas, la derrota del Banyoles afavoria els interessos figuerencs i també la derrota del Sant Feliuenc davant del Peralada afavoria els interessos de l'equip de Moisés Hurtado i Albert Moñino. Nosaltres, un cop finalitzat el partit al camp de la Muntanyesa, ahir parlàvem amb el propi Albert Moñino, doncs, que es mostrava no gaire satisfet per l'empat, que en aquell moment no els hi servia de res. A la tarda la cosa canviava. Anem a sentir el que comentava Albert Moñino després d'aquest empat 1-1 amb un gol de Gabri Vidal que s'avançava en el marcador i a l'1-1 el posava la Muntanyesa a 4 minuts del final. Anem a escoltar, com dèiem, el que ens comentava l'Albert Moñino. Bueno, Albert, avui un empat aquí al camp de la Muntanyesa que no us serveix de res, no? Un puntet que no us assegura la salvació encara, no? No serveix de res, perquè necessitem 3 punts i teníem tot de cara avui per deixar-ho liquidat, però bueno, quan no marques gols i quan tens 1.000 ocasions i sembla que no, que te conformis amb un gol i tal, passen aquestes coses en aquest camp. Avui... Ja està. Heu fallat moltes ocasions que us haguessin permès amb la posar el 2-0 al marcador i sentenciar-ho, no? Potser l'estrès dels nanos, l'ansietat per guanyar aquests fallos? Sí, segur que sí, perquè si no trobo cap més explicació. Els nanos volen i volen i s'esforcen i tal, l'únic que, clar, ens falta aquest punt de matxacar el partit, tu. Vens aquí amb un equip que està últim, baixat, i saps què pot passar, això. Si no sentències, t'acaben fotent el gol, i és el que ha passat avui. No hem fet res de res, però tothom se la veia venir. Si no marquem el segon, passarà això, i vens aquí al camp de la Muntanyesa, quan jugava era el mateix, i ara, pues, també. Marxes d'aquí amb el cara de tonto. I ara esperar la setmana que ve una victòria amb l'Igualada ho confirma, però també més del mateix, no? Una Igualada que tampoc s'hi jugarà res, ja ha baixat, i esperar, doncs, i patir fins a l'última jornada, no? Sí, ja hem vist avui que això que juguin o no juguin no serveix de res en el futbol. Juguem 11 contra 11. Sí que és veritat que nosaltres... a partir de qui l'ha vist, ha vist que hem sigut totalment superiors, però s'han de fer gols. Llavors, si no fas gols, pots tenir problemes contra la Muntanyesa, l'Igualada o contra qui sigui, perquè es necessita una mica de mala llet, instint una mica de hòstia, anem a liquidar això per la via ràpida, i avui ens ha faltat això. Llavors ara ens queda l'última bala, és una final més important que una final de la Champions per al club, per la història d'aquest club. No es pot permetre un descens i hem de saber jugar amb això. Necessitem, ja sé que és complicat, demanar el suport de la gent després de no ser capaç de guanyar el camp del CUE, però necessitem la gent, i ja tenim, ha de ser una caldera diumenge i que ens empenti a la victòria. Si nosaltres ens falta alguna cosa, doncs que ens ho doni l'afició. Doncs, Albert, molta sort de cara a aquest últim partit, i esperem, doncs, que la Unió es pugui mantenir per novena temporada consecutiva a la tercera divisió. Esperem, moltes gràcies. Malgrat aquest empat i que el tècnic de la Unió Esportiva Figueres no estava satisfet, però sí que es va poder aconseguir aquesta permanència. Des d'aquí felicitem a la Unió Esportiva Figueres per aquesta permanència patida, però al fi i al cap molt i molt merescuda, que, com dèiem, per novena temporada consecutiva la Unió Esportiva Figueres es manté a la tercera divisió, o el que és el mateix, el que serà la propera
Tercera, Real Federació Espanyola, una nova temporada, la que serà la 2021-2022 i que la Unió Esportiva Figueres hauria de fer un pas endavant en aquesta categoria. Seguim el nostre programa d'avui i seguirem a la tercera divisió. Empordà 107 Esports amb Dani Pagès.